L'Ajuntament d'Alzira i la Confederació Hidrogràfica de Xúquer s'han reunit per parlar dels diferents projectes en relació a la inundabilitat de la ciutat d'Alzira. Parlem amb l'alcalde Alfons Domínguez perquè ens explique què s'ha tractat en aquesta reunió, un tema tan important per a Alzira. Sí, nosaltres teníem ja previst fa temps, des que presentarem unes al·legacions a un pla que estan fent ara de recuperació, parlar en ells per veure de concretar aquestes al·legacions i veure com teníem previst incorporar-les al seu pla. Ens han comentat que és una primera, diríem, aposta d'accions i projectes per al pla de gestió d'inundabilitats que tenen que fer de revisió a posteriori. Per tant, es deixen un poc més tranquils, sobretot pensant que com a mínim ja estan escoltats i tenen aquestes idees per a poder incorporar-les al seu pla. Estem parlant, per exemple, de les proteccions que calen encara acabar de rematar, per exemple, l'ampliació del barranc de la Casella, que està previst per a aquest any inclús començar a mirar les obres, o l'ampliació del barranc de Barxeta. Nosaltres ens hem proposat continuar aquesta ampliació del barranc de la Casella fins a arribar al barranc de l'Estret, per la part sud, i per la part nord treballar tant en l'àmbit de protecció de la ciutat del Malecó o de la mota de protecció per la zona de Tulell fins a arribar a Carrefour, inclús continuant per el polígon de la carretera del Balat, el que és la vora del polígon, i l'altra part nord de la zona del barranc de la Murta i el barranc del Duc, veure també com podem actuar en aquesta zona. Ahir ja no sabem exactament, això tenen que ser els tècnics de Confederació els que diguen conforme està tota la conca i conforme podrien actuar. Abans de passar a parlar amb Confederació, Alfons, sí que has insistit en esta roda de premsa en la fluïdesa de les converses amb la Confederació Hidrogràfica de Xúquer. Sí, des del principi. No sols des de la Dana, que també, no sols en el dia de la Dana, sinó en posterioritat, vam tindre moltes converses, tant a nivell de protecció i d'alerta de lo que ens venia i de lo que després estava passant i podia continuar, sinó que prèviament, evidentment, hem tingut molta fluïdesa, com dius, en la comunicació, perquè teníem aquestes obres pendents del barranc de la Casella i del Barxeta. Per tant, en aquest sentit tenim absoluta confiança i podem dir que hem tingut una bona relació d'administracions, que és el que toca, el que no sé si és habitual, perquè hauria de ser habitual de tindre. Gràcies, Alfons, i sort en aquests projectes. Molt bé, gràcies. Parlem també amb el president de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer, Miguel Polo. Gràcies, Miguel, per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Hem estat parlant amb Alfons d'aquestes obres tan importants per a la ciutat d'Alzira. S'han ressaltat 5 projectes en particular. Conta'ns un poc en què consisteixen. Bueno, he contado ya que vinimos en el año 2022, que fue cuando se licitó el estudio para priorizar actuaciones en la ribera del Júcar. Ese estudio dio lugar a la redacción de 5 proyectos y además de seleccionar otra serie de medidas que ahora después comentaré, pero esos 5 proyectos ya se redactaron. Bueno, uno de ellos falta finalizar alguna cosa porque ha habido que hacer algunos cambios, pero 4 de ellos se terminaron ya. El año pasado se procedió a la aprobación técnica de los mismos después de tener también los informes ambientales, y 2 de ellos, que los ha de financiar la Dirección General del Agua del Ministerio para la Transición Ecológica, ya están en licitación. Ahora el mes de febrero se acaba el plazo de presentación de ofertas para las obras. Y luego hay 2 proyectos más de menor cuantía presupuestaria, que son los que licita la Confederación con fondos propios, que he dicho que se licitarán ahora en el mes de febrero o marzo. Los proyectos son, los 2 de la Dirección General, es la actuación del desvío del Barxeta hacia el río Júcar, y los 2 de la Confederación son la mota de Cogullada, la mota de protección de Cogullada, y la mejora de la confluencia del Barxeta con la Casella. Además, he comentado también que la Confederación, fruto de ese estudio, también licitó un proyecto, o sea, un contrato para redactar unos proyectos adicionales que completaran el estudio. Entonces, esos proyectos consistían en la redacción de proyectos de una serie de motas de protección de las poblaciones que antes he comentado, que estábamos hablando de motas de protección de Alberic, de Benimuslem, de Carcaixent, de Alzira, de Algemesí, Polinyà, no? I Albalat de la Ribera. Pel que fa a la ciutat d'Alzira, un tema que preocupa és l'ampliació del barranc de la Casella, també a això heu fet referència.
Sí, l'ampliació del barranc de la Casella és el projecte que he comentat que està finalitzant-se, perquè inicialment tenia una solució perquè partíem de la hipòtesi de que no es podia tocar el molí, però gràcies a les gestions de l'Ajuntament d'Alzira, finalment el projecte, el molí sí que es pot modificar, i la qual cosa va beneficiar molt la solució definitiva del barranc de la Casella. L'únic problema és que això ha retrasat un poquet la finalització del projecte, però la idea del Ministeri és que puguem licitar les obres a final d'este any. Això anava a dir-te ja per últim, s'insisteix molt en conèixer el calendari d'aquestes obres. Heu insistit també en que són moltes obres a realitzar després de la Dana, n'hi ha moltes obres en marxa, però de quin període parlaríem per a l'inici d'aquestes obres, especialment les que tenen a veure amb el barranc de la Casella i aquella zona del pont de Xàtiva? Les obres del desvió del barranc de Barxeta que estan en licitació, jo suposo que abans de l'estiu estaran adjudicades, amb la qual la realitat és que les obres podran començar o a l'estiu o després de l'estiu. I les obres que ha de licitar la Confederació també, com he dit, se van a licitar ja el mes de febrer o març, i també estem parlant dels mateixos plaços, que abans de l'estiu estén adjudicades les obres per a que comencen a l'estiu o més probablement serà que comencen les obres després de l'estiu, perquè la realitat és que una vegada s'adjudica una obra costa molt que comenci l'obra, però el fonamental és que l'obra estigui adjudicada. Moltíssimes gràcies, Miguel Polo, president de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer. Gràcies a vosaltres. Estarem molt pendents de l'abans d'estos projectes, com hem dit, fonamentals per a la ciutat d'Alzira, per protegir-la front a les inundacions, una qüestió tan important, especialment després de la Dana del 2024.